La pandèmia per la Covid-19 continua posposant les maratons de tota Espanya. En el millor dels escenaris, les carreres no podrien tornar amb normalitat fins després de l'estiu i això està provocant un col·lapse absolut de proves per als mesos de la tardor. En 3 mesos i mig s'haurien de celebrar pràcticament les maratons de tot un any. Només cal donar una ullada al calendari. Abans d'acabar l'estiu, el 19 de setembre se celebraran les maratons de Moscou i Roma. El 26 se celebrarà la Marató de Madrid i la de Berlín. Una setmana més tard, el 3 d'octubre, la gran cita de Londres. A la setmana següent, el 10 d'octubre, una altra major, la de Chicago. I a banda, eixe mateix dia, tenim ací a Espanya la de Palma de Mallorca i a Europa la d'Eindhoven. Només 7 dies després, el 17 d'octubre, se celebraran les maratons de Tòquio, Amsterdam, París i Lisboa. A la setmana següent, el dissabte 23 d'octubre, serà la de Bilbao i l'endemà les de Rotterdam, Düsseldorf i ací a Espanya, Ciutat Real. El 31 d'octubre, la de Frankfurt. El 7 de novembre, Barcelona i Nova York. Una setmana després, el 14 de novembre, tindrem doblet espanyol, la Marató de Sevilla i la de Tenerife. L'últim diumenge de novembre, com és tradicional, eixa no canvia de data, se celebrarà la Marató de Donòstia i tampoc canvia la de València, que se celebrarà el diumenge 5 de desembre. L'última marató de l'any, com és també habitual, serà el 12 de desembre a Màlaga. Però atenció, perquè encara queden per confirmar les dates de les maratons de Gran Canària i Saragossa. O siga que si voleu debutar en marató este 2021, en la pròxima tardor no teniu excusa.